Ok, pues anem a començar pel principi. I el principi seria presentar-me una mica perquè no a totes us conec, vale? El meu nom és Rebeca, tinc un centre de ioga aquí a la Seu d'Urgell, el Centre Dharma Yoga, i soc profe de ioga, em dedico a donar classes de ioga. Llavors, les sessions que hem proposat per ara aquest mes de març, el mes de la dona, no? Pues ens inaugurem avui. No? Avui és el primer taller que fem en tot aquest seguit de tallers i comencem per l'autocura. No? Si heu llegit una miqueta els cartells que publicitaven els tallers, pues aquest d'avui exactament és presència i contacte, contacte-presència. Sí? I entrarem amb tot això a través una mica de lo que és la consciència de la respiració de diferents formes, ja anirem veient, i també el contacte físic, no? En estos tiempos de Covid, on el contacte s'ha reduït moltíssim, sobretot el contacte amb altres persones, doncs és important que nosaltres puguem tenir aquesta presència, no? Avui li deia a una noia parlant sobre aquests tallers que un exemple que per mi és molt, així, em ve molt ràpid, sobre el tema de com el contacte ens porta una mica al present, no? Estic aquí, és quan et dones un cop, no? Tu estàs ahí con tu història, con tu vida, con tu agenda, no? Amb les teves històries mentals, i de cop i volta et dones un cop, pum, i això fa que dius, uf, on estic, no? Què m'està passant? On estic situada? Per això el tema del contacte és superimportant. Farem alguna de massatge, hi ha algun puntet així clau també que ens pot ajudar amb temes d'estrès, ansietat, angoixa, ¿vale? Però el que m'agradaria que ens enfoquessin sobretot serà les sensacions que ens porta el tocar-nos i l'acariciar-nos. Sí? D'aquesta manera que us he explicat abans, que te dones un cop i vens aquí al present, pues aquesta seria una forma dolenta de fer-ho, no? Pues voldria que a través del plaer poguéssim entrar en aquesta presència i en aquest l'estar aquí i ara, no? I la respiració, perdó, ens dona també aquest present, ¿vale? Quan tu estàs atenta, quan de cop i volta veus com estàs respirant, et porta a on estàs, no? Pues estàs en un moment d'estrès o estàs en un moment de calma i si et fixes en aquell moment com respires, ets més conscient de com estàs, no? Per això m'ha agradat enllaçar aquests dos aspectes, tant la respiració com el contacte de la pell. I començarem a través de respiracions. ¿Vale? Començarem a entrar per aquí i ja veureu la relació també que hi ha entre la respiració i el físic. Jo vaig estudiar amb una noia que bueno, se dedica a acompanyar dones, que es diu Agustina Heredia, no sé si la seguiu per alguna de les seves xarxes socials, i ella sempre, en les seves classes hi havia algo que m'agradava molt, que era com entrar en la pell, no? Com si la nostra pell fos un tratge i tu entressis en aquesta pell. Pues això és el que volem avui. ¿Vale? El que vull compartir amb vosaltres és aquesta sensació de poder entrar en el nostre propi tratge. Okay? I bueno, després sí que m'agradaria compartir amb vosaltres una mica més i parlar, però ara, més que parlar, m'agradaria que entréssim en l'acció, okay? És a dir que vamos al lío, ¿vale? Vine a seure de manera còmoda, suposa que totes teniu possibilitat de seure, encara que sigui cadira, no és un problema això, ¿vale? Després sí que m'agradaria, si us pugueu estirar una mica, pues estaria bé, però si no, pues ho fareu tot en cadira, no passa res, però ara busquem de seure això d'una manera còmoda, no cal que estiguis amb les cames creuades, pots estar cames estirades, això, el que tu et sentis còmoda, ok? Molt bé. I comences a tancar els ulls i anem a aquesta presència, aquest contacte amb la nostra respiració. Busques que la teva esquena estigui llarga, que creixi cap a la coroneta, relaxant espatlles, relaxant mandíbula. I sents aquest fluir de la teva respiració natural.
Ara ajuntes els palmells de les mans al centre del pit, pressionant-se l'un contra l'altre. Sentint les teves mans com l'eix central de la teva postura. I deixant que aquest gesto de les mans, aquest mudra, t'aporta l'equilibri en la teva energia. Les mans et tornen a la presència amb el centre energètic del teu cor. I la respiració segueix fluint. Observa que quan t'atures i observes a la respiració, ella mateixa va agafant espais per ampliar-se, fer-se més profunda. I va fent-se també cada cop més lenta. Profund. Creix una miqueta més cap a la coroneta, allarga't i suau exhales. A poc relaxa les mans sobre els genolls. Molt bé. I vas obrint els ulls. I simplement amb aquest minut de respiració conscient hem fet que tota l'energia mental vagi baixant i entrem en una certa harmonia. Anem a començar, com us deia, amb el tema de la respiració. Sí? Deixar que la respiració ens porti al present. Les que pugueu estirar-vos, panxa amunt, a poc a poc vas baixant la teva esquena i us quedeu amb els genolls flexionats. Molt bé. Podeu utilitzar, si necessiteu, un coixí per sota del cap per estar una mica més còmodes. I començar per sentir el contacte del teu cos al terra, la planta dels peus, la part alta dels glutis, la teva esquena, les espatlles, el cap. I si tens un coixí sota el cap, segurament també podràs sentir el contacte del coixí amb el coll, amb la zona cervical. Sents també els braços i les mans en contacte amb el terra, amb l'esterilla, la marfe. I portes ara les teves mans al ventre, una miqueta més a baix del melic, entre el pubis i el melic. I porta aquí baix la teva respiració. Sent la sensació de les teves mans sobre el ventre, sobre l'abdomen baix. En el moviment. Quan inhales, la panxa com un globus s'infla. Quan exhales, es desinfla i el melic es va recollint endins. Sentint aquesta respiració situada en l'abdomen
Desperta ara el teu sentit de l'olfacte, sentint l'olor de la terra mullada. Sent l'olor de la terra molla, humida, la terra fresca, una terra nutritiva. Porta a tu aquesta olor. I mantenint aquest perfum en la teva respiració, segueix portant els sentits, el sentit del tacte, en la part baixa, sentint aquest moviment de l'eric, però anant una mica més profundament. Sent també el moviment intern, el moviment dels muscles dels teus genitals, del muscle de l'anus, com es va relaxant tota la zona del teu perineu. Observa quin és el moviment, sense provocar res, sense anar en búsqueda de res, simplement et mantens en l'observació i sobretot sense entrar en judicis. Observa també com la teva zona lumbar, la part alta dels glutis, també es mobilitza amb la respiració. Sent la pressió que es va creant en la inhalació i en l'exhalació. I troba les diferències entre quan l'aire entra i quan l'aire surt. Acomiada't ara de l'olor de la terra mullada, de la terra humida. Deixa que es dilueixi aquesta olor. I ara porta les teves mans sobre el pit. I deixes que la respiració vingui al pit. Deixa ara l'abdomen quiet i sent la teva respiració en el pit. Sentint el contacte de les teves mans, el caliu de les teves mans sobre la zona del pit. I observar tots els moviments que es creen en aquesta respiració pectoral. Igual que hem fet amb la respiració abdominal, anem en busca ara d'un altre perfum. Potser t'ajuda fins i tot visualitzar, imaginar un ram de roses fresques, gebrades, amb el rocío per sobre. Porta a tu aquesta olor fresca de roses i sent-la en el centre del teu pit. Deixa que aquest aroma s'impregni en el teu pit. I entra en l'interior del teu cos, sent el moviment de les costelles. Si vols pots també moure les mans a les costelles i sentir aquí com es mobilitzen, com se separen en la inhalació, com tornen al seu lloc en l'exhalació.
Pots anar movent les mans en tota la zona del pit, costelles, caixa toràcica. Deixant que el tacte de les teves mans creï encara més presència en la respiració. Mantén aquesta olor a roses fresques. El muscle que sostén els pulmons, que baixa cap a l'abdomen en la inhalació i que torna a pujar en l'exhalació. I ara poses les teves mans al centre del pit. La mà esquerra al centre, la dreta a sobre. I sent aquesta olor de roses fresques. Roses que s'obren en el centre del teu pit. Segueix una miqueta més. Molt bé, i vas deixant que l'olor a roses es dilueixi. I vens a portar les teves mans a la zona clavicular, just a sota del coll, entre el coll i el pit. I ara deixa que la respiració vingui en aquesta zona més alta. I observa què es mobilitza. Les espatlles, una mica el pit. Potser també sents moviment en la zona cervical. És important que prenguis consciència de que la respiració no només està per davant, sinó que la respiració la pots sentir per davant del teu cos i per darrere. I en aquesta respiració clavicular anem a portar l'olor a la menta, també una menta fresca, gebrada. I sents com aquesta menta allibera el teu cap, la teva ment, com la respiració clavicular fa que el teu cap s'alliberi de tensió, com aquesta olor a menta desperta els teus sentits. Potser fins i tot pots arribar a sentir el sabor de la menta a la teva boca. Molt bé, i ara posant una mà a l'abdomen i l'altra sobre el pit, ajuntarem aquestes tres zones per fer una respiració completa. Deixa l'olor a menta que continuï amb tu. Inhala, infla l'abdomen, expandeix el pit i deixa que la respiració arribi fins a la zona clavicular. Sent la part de davant, la part de darrere contactant amb el terra. Exhala suau des de la part alta, zona clavicular, pit, fins a l'abdomen. Tornem. Inhala, abdomen, pit, zona clavicular. Exhala, buidant des de la part alta fins a l'abdomen. Fes una més al teu ritme. I quan exhales, deixa les mans
i els braços al costat del cos i sent la teva respiració natural. Potser la teva olor augmenta, s'ha anat diluint o potser encara està present. I sent com és la teva respiració. Què es mou en la teva respiració? I observa com el moviment i l'atenció en el moviment i la respiració et fan estar present aquí i ara, gaudint d'aquest moment d'autocura, d'aquest moment per tu. Molt bé, i en la propera inhalació vas obrint els ulls a poc a poc. Molt bé, portem un moment els genolls al pit i fas una miqueta de balancins laterals, mobilitzant la zona. Molt bé. I ara a poc vas venint a posar-te de costat, a girar-te, per venir a incorporar-te. Molt bé. Ok. Pues anem a seguir amb aquesta sessió d'autocura, entrant ara una mica més en el contacte. La idea és que a mesura que anem tocant-nos, que ens anem acariciant o que fins i tot fem pressions en algun moment donat, que siguem també molt conscients de les diferents textures que té la nostra pell, sí, que té la nostra superfície, aquest tratge en el que entrarem. Ok? M'agradaria que comencéssim per les mans. Si teniu rellotges, doncs potser millor que els traiem, fins i tot pulseres. El que vulgueu treure, millor. Molt bé. També el fet de tancar els ulls ens ajuda que el sentit del tacte sigui molt més intens, vale? De la mateixa forma que hem fet amb la respiració. És a dir, que jo t'aconsello, com no és necessari tampoc que m'estiguis mirant, que vagis tancant els ulls. Ok? Doncs comença a acariciar els palmells de les mans, un contra l'altre, de forma lenta. Ho fem tot suavet, lent, i vas sentint aquestes diferents textures que ja tens en el palmell de la mà. Hi ha zones que són més suaus, altres que són una mica més aspres, altres zones que són amb més durícia, pots anar també pressionant. Fins i tot pots sentir només amb el tacte la forma que té l'interior de les teves mans, sentint les ratlles, la separació de les falanges. Pren també consciència de la temperatura que tenen les teves mans. Potser el palmell de la mà el sents una miqueta més calent i en canvi les puntes dels dits una miqueta més freds. O potser sents tota la mateixa temperatura. I ara anirem al dors de la mà. Sentint els dits, sentint les ungles, tocant les durícies que tenim als costats de les ungles, un a un, dit a dit. Recorda, intenta que sigui el sentit del tacte el que et porti a la consciència de les teves mans.
sent les teves mans. Dit a dit vas tocant la teva ungla, el voltant de la ungla, el plec del dit. Un a un, sense pressa. Aprofita també no només per acariciar, sinó per fer també petites pressions, dit a dit. Gaudint d'aquest moment. Molt bé. I ara tocarem un punt especial de la mà, que és entre el dit índex i el dit polze, en aquesta zona tubeta, sí? Pues pressiones aquí. Aquí. Fas una suau pressió. Aquí, sí? Aquí. És possible que faci una mica de mal quan pressioneu, és normal. És un punt d'antiestrès. És a dir, que anem tocant aquí, fent petites rodonetes, sí? De pressió. En una mà i en l'altra. Molt bé. I ara acariciem l'interior, el palmell, l'exterior, el dors, amb tota la mà. I ens acomiadem per ara de les nostres mans. Anem ara als peus, us aconsello que sigui sense mitjons. Molt bé. Posem un peu a sobre de la cama, que estiguem còmodes. I comencem acariciant la planta del peu. És curiós com els peus a vegades els tenim així com una mica, no? No els cuidem molt. Sobretot en el que té a veure amb massatge i coses de gustito. I són molt importants perquè són la nostra base per caminar. O sigui que imagineu. Pues això vas tocant la planta del peu, acariciant amunt i avall, i amb els ulls tancats sentint aquesta forma, aquest pont, que és més profund en l'exterior, un pont més suau en la part interna. I de la mateixa forma que has fet amb les teves mans, pots sentir les diferents textures, les diferents parts més dures, més toves, més suaus. Sentint també les diferents temperatures en cada zona del peu. Vas combinant entre carícies i pressions. Fixa't ara on s'ajunten els dits dels peus. I entra per aquí una miqueta, separant els dits, cadascun dels dits. Els separes i fas una miqueta de cercle. Deixa que la teva intuïció et vagi portant també amb el contacte i no només les meves instruccions, sóc una guia, però deixa que la intuïció et porti també. Potser hi ha algun lloc que necessita que li prestis més atenció. I el mateix anem amb els talons, tocant-los, sentint-los. La zona dels talons està també connectada amb els nostres ovaris.
que recorda que tinguis o no tinguis la teva matriu, els teus ovaris, energèticament tenen el seu lloc. Molt bé. I ara pressionarem una part important del peu, que està molt relacionada també amb el plexe solar, sí? Que seria aquesta part del diafragma que es tensa molt amb l'ansietat, amb l'angoixa. I és aquesta part d'aquí, sí? Just a sota de les molletes, aquí. Sí, aquí tenim el taló, el pont, doncs on s'acaba el pont, aquí. I aquí pressionem. I és possible també que, igual que la mà, sentiu una miqueta de dolor. Doncs ahí, pressionem. I relaxem el plexe solar. Molt bé. Si en algun moment et sents estressada, aquest és un bon punt per afluixar. Molt bé, seguim mantenint la pressió en el peu. Ok. I ara passem a l'empeine, sí? A la part de sobre del peu. I anem acariciant l'empeine, els dits, un per un. Sentint també aquesta diferència entre la ungla, la pell. I també els separem una miqueta, un a un. Recorda, porta tota la teva atenció a aquesta sensació del tacte. I pugem un altre cop per l'empeine. Molt bé. I ara fem així amb el polze i l'índex, sí? Aquesta V baixa, així cap a baix. T'agafes el turmell, pues una miqueta més cap aquí, i fem així, a un costat i l'altre, sí? A un costat i l'altre del turmell. També aquesta zona està molt relacionada amb el nostre sistema reproductor. Ok. Ara agafes les dues mans i poses la mà contrària del peu a sota del peu, sí? Que agafi la forma, que la base de la mà quedi en el pont i l'altra mà a sobre de l'empeine. Aquí tanques els ulls. I sents com aquesta abraçada càlida en el teu peu. I de nou ens despedim per ara del nostre peu per anar a l'altre. Igual que hem fet abans, comencem amb la planta del peu. Acariciant amunt, avall. Trobant de nou les diferències de textures de la planta del peu, seguint les formes, les línies, les parts més dures, més toves. I vas en busca dels dits dels peus, un a un, separant-los.
sentint les diferents temperatures, textures. Fem una mica de pressions, també en el peu. Buscant de nou aquesta part del peu del plexe solar, just a sota de la molleta de los dedos, quan s'acaba el pont, aquí, sí? Tota aquesta part d'aquí. I la pressionem. Si en aquests punts de pressió tens una mica de dolor, no passa res, normal. I ara anem a fer pressions en el taló, sí? Recordem aquesta relació que hi ha amb els ovaris. I anem a la part de sobre del peu, l'empeine. Tornem a acariciar amunt i avall, des del turmell fins a la punta dels dits. Passant també per sobre de les ungles, de les durícies al voltant de les ungles. Molt bé, igual que hem fet abans, amb l'índex i el dit polze, anem a estimular la part del turmell. Sí, fent així. Molt bé. I anem a fer-li aquesta abraçada al peu. La mà contrària del peu va per sota, per la planta del peu. I l'altra per sobre. Tanca aquí els ulls, en l'escalfor de les teves mans, com connecta amb els teus peus. Ok. I ens acomiadem dels peus. Fem unes quantes carícies més. Posarà de costat perquè em veieu una mica millor. Anem a connectar amb les nostres cames. Des dels turmells, poseu-vos una postura en la que estigueu còmode, les cames flexionades, sí? No estem fent ara cap postura de ioga ni res, simplement, recordem, estem amb el tacte. Doncs des dels turmells comences a fer pressions, sí? Petites pressions per la zona de les espinilles i vas pujant fins als genolls. Comences primer per sobre, fent petites pressions de dalt a baix, de baix cap a dalt i després baixem. Sí? Molt bé. I ara anem per sota, els bessons. I ara fem carícia de baix cap a dalt, fins als genolls i dels genolls cap als turmells. Acariciant amunt, a baix. Sentint la diferència entre quan toques amb el palmell a quan toques amb el dors. Sí? Puges amb el palmell, baixes amb el dors de les mans. El mateix ara pels costats. I per sota. Sentim aquest tratge de la nostra pell. També per l'interior.
I deixem ara que les mans vinguin a sobre dels genolls, poses una mà a cada genoll i comences a fer com petits cercles. Els yoguis consideraven que en els genolls s'acumula els líquids, s'acumula el teu nivell d'aigua. És important mantenir un nivell d'aigua equilibrat. Continues fent aquests cercles. I ara vas per sota dels genolls, també fent cercles però molt suaus. És una zona molt sensible, anem a ir suave, okay? Sense crear molta pressió. Molt bé, anem també per l'interior dels genolls. Ara estem amb un massatge, amb unes carícies més circulars en aquesta zona. Molt bé, i des d'aquí pugem per l'entrecuixa fins a la zona de les sangonals i baixes. Puges amb els palmells fins a les sangonals i baixes. I vas canviant de zona, fent-ho també per sobre de les cuixes, pujant i baixant. Per la part externa. Per la part interna, fins als glutis. Sentint com està sentada sobre els glutis, això també crea contacte sobre aquests glutis. O sigui que porta també les teves sensacions als glutis i a la teva pell. I anem per l'interior de les cuixes. Deixa que les teves mans arribin fins als malucs, quedant-te ara més en la part alta, tocant també la part baixa de les lumbars i baixant fins als genolls. Puges pel centre, vas a la pelvis, baixes per l'exterior. Puges pel centre, vas abdomen, pelvis, malucs i baixes per l'exterior. Molt bé, fes un parell de vegades més. Molt bé, i ara canvies de sentit. Puges pels costats i baixes per les sangonals, part interna de les cuixes. Exterior, part interna de les cuixes. Molt bé, vas parant a poc a poc. I ara amb les mans una miqueta ahuecades, comences a donar copets a la part de les cuixes, només en aquesta part. Aquí estem tocant i estimulant meridians de fetge, ronyons, les nostres depuradores, sí? Són copets suaus. Combinant, a dalt a baix. Ok, tornem a la carícia. Amunt a baix, per l'interior, per darrere. Ok. Molt bé. Ara posa les mans en puny. Anem a fer una estimulació. I amb aquesta part on està el polze del puny, busquem just a sota del genoll, on està el nostre, l'os aquí, un petit os aquí que surt, sí? Pues aquí, un i l'altre. Un copet i l'altre, o un costat i l'altre.
Són zones que estimulen parts importants de la nostra energia, sí? La nostra energia vital. Tanques els ulls i vas donant aquests cops a un costat i l'altre, de forma alternada, un i l'altre. No ha de ser molt fort, el cop. Vinga, seguim donant aquests copets. Copets amb els punys, una mica més a baix dels genolls. Molt bé, irem parant i de nou entrem en la carícia de la zona. Flexiona una miqueta genolls, deixa que caiguin cap als costats i tornem a fer punys. I ara aquests punys venen a donar cops a l'interior de les cuixes. Aquí estem connectant molt amb la nostra energia sexual, també amb temes de cicle menstrual. Molt bé. Sent com aquest cop de puny suau mobilitza la resta de muscles, com relaxa la zona de l'interior de les cuixes i amonats. Molt bé, i fem els últims copets. I de nou acarícia, entra en la carícia. Pujant, baixant. Molt bé. Ok. Tornarem a estirar-nos, panxa amunt, perquè ara voldria que toquéssim el nostre abdomen. Baixa a poc l'esquena al terra, hem posat un coixí sota el cap si necessites. I mantén els genolls flexionats, això ens ajuda a que la lumbar estigui més plana, estigui més descansada. Molt bé. I aquí, fica les teves mans sobre l'abdomen, igual que hem fet en la primera part, en la part de la respiració. Torna de nou a aquesta respiració abdominal. Potser també pots recuperar el tema de l'aroma de la terra humida, ara que estem en aquesta zona. I per què terra humida? I és perquè tenim centres energètics en aquesta part inferior que connecten amb l'element de la terra i de l'aigua. Per això connectem amb aquest aroma. I sents de nou l'escalfor de les teves mans sobre el ventre baix, ficant ara una mà a la zona del pubis i l'altra una mica més a baix del melic. Sent la respiració aquí i sent el contacte de les teves mans sobre l'abdomen. I aquí comences a fer petits cercles molt suaus, sense crear pressió, és simplement per mobilitzar, que sentis com es mobilitza. Un costat, l'altre. I observa què passa també amb la musculatura del perinè, dels òrgans sexuals, de l'anus. Molt bé, i ara entrem de nou en la carícia, des del centre fins als malucs. Del centre fins als malucs. Com si estiguessis aquí obrint l'espai. L'espai de la creativitat.
Com dèiem abans també, sent el contacte que el terra crea sobre la zona lumbar. No perdem cap punt de contacte, de tacte. Vas parant aquestes carícies i ara poses els dits polzes a la zona del melic i deixes que els índexs se toquin a la zona del pubis. Sentint aquí l'espai de creativitat, l'espai de l'úter, respirant aquí. I recordem, hi hagi o no hi hagi l'úter físicament, energèticament, té el seu espai. Aquest es considera un gesto, un mudra, Joni Mudra, un mudra d'empoderament femení. Connectant amb el nostre centre creatiu, creació de vida, creació de projectes, creació d'etapes. Molt bé, i ara si pots, introdueix la mà en la teva roba i contacta amb el teu melic. Sí? Amb el dit polze, comences a tocar la vora del melic. Cadascuna tenim una forma de melic diferent. Potser hi ha alguna persona que li molesti una mica el tema del melic. Si és així, acaricia més encara per la vora, sí? Però si no, intenta com, sense arribar a introduir el dit, d'anar tocant el melic. Anar sentint aquest espai del cordó umbilical. Aquesta connexió amb l'energia primària. Amb l'energia que et donava la teva mare quan estaves al seu ventre. Vas a un sentit i l'altre, fent petits cercles. Amb una pressió molt, molt suau, no volem fer pressions profundes. Molt bé. I ara, des del teu melic, amb els dits de les mans, comences a fer com si estiguessis caminant amb els dits. Des del centre cap als costats. I dels costats cap al centre. Com si estiguessis jugant quan eres petita, que jugaves a entrar en el contacte, et tocaves per saber com se sentia la teva pell, com era de tou, la teva panxa. I anem pujant a poc del melic cap amunt, caminant també pels costats. Del centre al fora i de fora cap al centre. I arribarem a la zona del plexe solar, que és on acaba l'estèrnon, on estan les costelles que baixen pels costats. Aquí poses el palmell de la mà, pressiones una mica i igual que abans fas petits cercles molt, molt, molt suaus, sí? Sobretot si tens problemes d'estómac, molt lleuger. És un centre energètic també molt important. És el centre de l'acció, del poder. Energèticament es diu Manipura. El centre energètic del foc. A un costat i l'altre, suavitzant la zona. És una zona també on s'acumula estrès, angoixa, por. Molt bé. I anem ara a palpar les costelles. Anem a identificar-les una a una, començant des de la més petita de baix,
tinguis las chichas que tinguis, sí, yo también tengo chichas, pero si entras vas trobant les costelles i vas trobant una a una les costelles. Fins i tot fent una miqueta de moviment, com no vols separar-les, però vols introduir una miqueta els dits. Per tenir aquesta consciència de les teves costelles. Ves jugant de dalt a baix, fins i tot com si fos un piano, sí? Que toques el piano, doncs toques les teves costelles. Recorda pujar pels laterals, baixant per la cintura, pujant fins a les aixelles. I anem també en busca una mica de l'espai que hi ha entre les costelles i l'abdomen, on se situa l'interior del diafragma. Llavors amb els didets, quan exhales, fiques una miqueta els dits cap a dintre les costelles, però suave també, sí? Sempre la exhalació, ficant una miqueta, després relaxes, exhales i de nou introdueixes els dits per sota de les costelles. Molt bé. Relaxa els braços als costats i començarem a fer un suau moviment pèlvic que ens ajudarà a tenir contacte amb tota l'esquena, sí? Sense aixecar els glutis, simplement inhala i baixa el pubis cap al terra, sent com la lumbar s'aixeca una miqueta del terra, segurament. Exhala, fica el melic endins, deixa que el pubis vingui cap a dalt, com si volgués apropar-se al melic. I observa les diferents pressions que es creen, tant en la part lumbar, però també en tota la teva esquena. Inhales quan el pubis vol apropar-se al terra. Exhala quan el pubis s'allunya del terra i vol anar en busca del melic. Observa també com la respiració et crea un contacte diferent en el teu abdomen. Es creen unions i separacions. Molt bé, deixa l'esquena en una zona neutra. Observa com la sents. I ara, a poc, vens a girar-te de costat. I de nou vens a sentar-te, si necessites fes-ho sobre un coixí per estar més còmode. I seguim amb el nostre contacte amb tacte, pujant ara per la zona de pits. Sí? És interessant també el fet de tocar-nos i sentir com estan els nostres pits per veure si hi ha diferències o no. Si hi ha alguna dona de les que estan aquí presents que no tingui pit o hagi tingut alguna operació, el mateix que parlàvem amb l'úter. L'espai continua estant, és a dir, que ens toquem la zona sempre de forma molt delicada. I començarem per l'aixella, pots fins i tot aixecar un braç si vols, posar la mà per darrere del cap i començar a tocar tota l'aixella per l'interior. Fem petites pressions.
I anar venint a poc al pit, des de la part de dalt, baixant, fins a la zona de mugró, el mateix per baix, sempre amb pressions suaus, I vas anant pel voltant de tot el teu pit, tant per dalt com per baix. Amb els dits, amb tota la mà, com vagis sentint, sí? Anant de l'aixella fins al pit i des del pit fins a l'aixella. Molt bé, i ara passem a la carícia. De l'aixella al pit, del pit a l'aixella. Deixem que la mà ara vingui per sobre del pit i canvia la mà. La mà que estava tocant va sobre el cap i ara anem amb l'altra. Comencem amb l'aixella, com hem fet abans. Anar sentint amb els dits, la pressió. Passant pel voltant. Molt bé. Seguim sentint la pressió. I ara anem a la carícia. Molt bé. I ara poses les mans creuades sobre el teu pit. I el mateix. Anem creant una mica de pressió des de la part dels pits i vas pujant fins a la zona dels trapecis, la zona de les espatlles. I aquí pressionem aquesta zona, que és la zona de càrregues, de motxilles, d'obligacions. I el mateix, vas fent pressions, pujant i baixant. I anem a la carícia, fent una creu dels ombros fins al pit, dels pits fins als ombros. Molt bé. I ara posa una de les teves mans en el ombro, en l'espatlla contrària i anem als braços. Des d'aquí dalt anem baixant. I ara potser tens una màniga, si pots fer-ho per sota de la màniga encara millor, però si no, no passa res. Ves sentint la diferència entre la part interna del braç, baixant fins al canell, amb la diferència de la part externa. Busca la comoditat per fer aquestes carícies. Sentint també els teus colzes, la part externa, la part interna, la part dels costats. I vas fent aquestes carícies tant amb la punta dels dits com als palmells de les mans, el dors de la mà. Sentint les diferents carícies. I deixes que la mà pugi fins al trapezi de nou. I ara agafem així com si fos una pinça, sí? Com quan vas a fer-te un massatge, doncs és el teu automassatge, la teva autocura. Deixes les puntes dels dits cap enrere, anant des de l'espatlla cap a la zona vertebral, sempre amb molt de cuidado, molt de carinyo, molt d'amor cap a tu. Potser sents que s'alliberen punts de tensió, està perfecte.
O potser sents que ets conscient de punts de tensió que no tenies present. I també està bé. Molt bé. Com hem fet amb les costelles, amb l'abdomen, com si estiguessin caminant. Ai, amb la punta dels dits. I ara carícies. Fins a la mà. Des de l'espatlla, la part de darrere dels trapezis, baixant, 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 fins a la mà. I el mateix per la part interna. Baixes per davant del pit, l'aixella i fins a la mà. Un cop més. Molt bé. Anem a l'altra espatlla. Comença aquí pressionant. I ara anem a acariciar el braç. De dalt a baix. De baix a dalt. Per l'interior de la roba, si pots. O per sobre de la roba, no és un problema. I ho fas amb la mà sencera, la punta dels dits. I ara amb la punta dels dits anem a la part de darrere, aquí, de les espatlles i anem pressionant, anem alliberant tensió, descarregant la motxilla. Inspecciona, explora. Molt bé, i baixem amb la carícia, fins a la mà. Per sobre i per baix. Molt bé, relaxa braços. I ara, sense tocar, sent el teu coll. Porta la teva consciència a la part de davant i la part de darrere, entrant en la sutilesa de la teva pell. És probable que la teva pell ara no estigui coberta amb roba. O sigui que sent la diferència de les parts que estan amb roba amb les parts que no tenen roba. Sobretot enfocant en el coll. Davant, darrere, laterals. Una sensació que deixes que pugi per la teva barbeta, pel clatell. Sentint ara el cuero cabelludo, la pell de la teva cara, galtes, llavis, nas, parpelles, front, sense contacte, sent el tacte de la teva pell. I ara sí, deixes que les teves mans toquin el teu coll. Per davant, per darrere. Sentint la forma de la mandíbula. Sentint les teves orelles. Fent aquí una mica de cercles a sobre les orelles. Les orelles les podríem considerar com la reflexoteràpia dels peus.
Tenim molts punts a les orelles. Fas cercles a un costat i l'altre. Baixant per les galtes, sentint la barbeta, els llavis, sent la diferència dels llavis de la part més suau, la part més forta, comissura. És que portem ulleres, potser millor ens deiem a les ulleres per sentir tot el voltant dels ulls, nas, front. I entres en el cap, sentint també el teu cabell, acariciant-lo, sentint l'espessura quan introdueixes els dits, el cabell més lliure en les puntes, i tornes a baixar per la teva front, tocant les celles i baixant una mica per les sienes al costat dels ulls, just quan s'acaben les celles. Et quedes aquí amb el dit mig i comences a fer uns cercles cap als dos costats, cercles suaus. Una zona també on s'acumula molt estrès, sobretot mental. I ara vas baixant els dits pel costat de les orelles i et quedes on s'acaben les orelles i comença la mandíbula, aquí. I fas el mateix, cercles, suaus, Allibera una mica la mandíbula, deixa la boca entreoberta. Molt bé. I ara fem una carícia final des dels peus, baixant, pujant per les cames, acariciant la part interna, externa, la de davant i de darrere, genolls, cuixes. Pujant per la zona lumbar, cintura, abdomen, costelles, per davant, darrere, pits, pujant, per sobre de les espatlles, baixant per braços, mans, coll, cap i cara. Molt bé. I vas a venir a estirar-te. Et poses ara còmoda, si és possible amb un coixí sota el cap, si necessites tapar-te amb una manteta o posar-te els mitjons. I ara descansa tot el teu cos al terra. Vas acomodant la teva postura, pots baixar també la llum, tancar-la si vols. I sent el teu cos. Sent la comoditat del teu cos. Sent el teu tratge, la teva pell,
com mil·límetre a mil·límetre has connectat des de la part externa de la pell a també parts més profundes quan creaves pressió o fins i tot quan entrava la carícia en la teva pell. La sensació també es creava de forma interna. I sent tot el teu cos acariciat, sentint aquesta àmplia carícia. Sentint-lo lliure de tensió. Sentint el teu cos lliure de bloquejos. I sent la teva respiració fluir de forma natural. Una respiració que se sent lliure. Una respiració que crea una carícia interna. El moviment de la respiració mobilitza els teus òrgans interns i actuen aquests moviments com la carícia que has fet en l'exterior del teu cos. Deixa que el teu cos gaudeixi de l'autocura, d'aquest moment que t'has dedicat per a tu, per acariciar-te, per sentir la teva respiració. Aquest moment que t'has regalat en busca de l'harmonia. Aquest moment que t'has regalat per contactar amb la teva pau interna, el teu estat natural. I ara connectes amb el centre del teu pit, amb el centre energètic del cor. I imagines, visualitzes, com hem fet abans, un ram de roses fresques, gebrades, que perfumen la teva pell, que et regalen el seu aroma. Sent la plenitud de la floració, la plenitud de les roses que s'obren en el teu pit, que et regalen la textura, que et regalen la frescura. Amarte a ti mismo, de Alicia Torres Álamo. Cada pétalo de rosa describe nuestras emociones, las ganas de ser amado con sutileza y ternura. Cada fruta caída del árbol de la vida nos ayuda a madurar en el interior, nutriendo el corazón. Amarte a ti mismo, a ti misma, es una oportunidad de experimentarse en el silencio con nuevas bendiciones. Cuando el sol naciente amanece cada mañana, nuestra cara se ilumina de nuevo,
florecen esencias ocultas que nos atraviesan el alma. Amarse a una misma es reencontrarse en el fondo de nuestro cuerpo gozoso para sentirse vivo a cada respiración y renovar las células cada día. Es fluir con el viento, despertando pasiones, y es amarse sin temor. I a poc comences a fer respiracions més profundes, tornes a la presència del teu cos, tornes a sentir l'espai que ocupes, sent conscient de la teva figura. Amb aquesta respiració més àmplia comences a crear suaus moviments, movent la llengua en l'interior de la boca, movent dits de peus i mans, rotant turmells, canells, girant el teu cap a dreta i esquerra. I abans de crear moviments més grans, fregues les mans i relaxes les mans sobre els teus ulls, deixant la separació del nas. Respires. Sent de nou la presència de les teves mans, de la seva temperatura, del contacte amb la pell. I a poc vindràs a estirar-te, badallar. Abans d'aixecar-te, fregues fort de nou les mans. Si és possible, fregues també plantes dels peus. Portes els genolls al pit. I fas una mica de balancins laterals, fent cercles amb els genolls. I mantenint la flexió dels genolls, et gires de costat i t'incorpores. Molt bé. Pensa sentar-te i ens prepararem per tancar la sessió.
I acabem com hem començat, equilibrant les mans en prana mudra davant del pit. Sentir la respiració. I aquí cantaré un mantra. És una benedicció per tu, per la humanitat, pels teus. Qui la conegui pot acompanyar-me, serà l'Eterno Sol. Que l'Etern Sol t'il·lumini, que l'amor t'envolti, que la llum pura interior guia el teu camí. Sandam. Molt bé. Bueno, anem tornant aquí de nou.